Espurnes d'arxiu. Els Olímpics de 1924. Rosa Torres. Rosa Torres i Buxeda, Barcelona 1845-1986, va destacar com a tenista i va guanyar 9 vegades el Campionat d'Espanya. Va ser pionera, junt amb Lili Álvarez, als Jocs Olímpics de París de 1924. Tot i créixer en una família burgesa, els seus pares la van educar fora de les convencions pròpies de l'època, amb llibertat de portar pantalons, un tall de cabells garçon, fumar cigarretes i fer esport. Com a tenista, va obtenir importants triomfs en competicions internacionals representant el Real Barcelona Lawn Tennis Club, una institució històrica de la qual va ser-ne la membre amb el carnet número 1. Va ser 9 vegades campiona d'Espanya en les modalitats individual, doble i mixta. També va ser campiona de Catalunya individual en dues ocasions, de dobles en 8 i de dobles mixtos en 6. El 13 de juliol de 1924 va haver d'afrontar la competició olímpica de tennis a les pistes de l'Estet Coloms amb una fortíssima bronquitis, que la va obligar a fer inhalacions d'eucaliptus durant tot el partit inicial. Va derrotar la italiana Giulia Ferelli en un partit dramàtic per 6-4, 4-6 i 8-6. Masegada per l'esforç, va caure en tercera ronda davant l'estatunidenca Marion Jesup per un contundent 6-2 i 6-0. Alfons Josep Maria Segarra i Plana, Aina Seu 585, trobareu més fotografies de Rosa Torres i de les competicions al Real Barcelona Lawn Tennis Club. Us en deixem un tast.